dolent, i el triomf de la mediocritat senyoreja i falca l'eixam humà, desem les hores dins el calaix i salpem les voluntàries derives. Timoneres dels nostres somnis, els dits remen salobres d'aigua i foc. Dansa aquàtica sota els llençols. L'aldor lluent, que lentament llepaves, lliscava l'argent dolç i silent. L'única àncora permesa, el cor. De la A a la Z, entre llums i ombres, poder somiar l'insomni, gravar els secrets de l'aire, ser al cor de l'escorça del mot, viure la vella que vessa verema, assaborir la sal, la saliva, la ciència, percebre la glòria en un gra de rosada, saber que les flors marcides foren vives, viure en espiral les incerteses de l'invisible, sofrir goig, morir nits, tatuar ombres. Menysprear hàbils guerrers, metralles, deixalles, ferralles. I entre mar i bugambília, a redós del naufragi de Ponent, palir-te, somiar-te, perpetuar-te dins la penombra dels nostres dies. Molta gent pregunta què és la poesia. Aturar-se i naufragar en silenci en els fluctuants meandres de les clarianes i aferrar-se a les boies del somni, de la transparència de l'aire, escoltar les veus invisibles que finalment et confirmin. O potser el que em va inspirar un acròbata. La poesia pot ser una màgia subtil, l'envol d'una pena o d'un somni, una prestidigitació que fa capgirells de trapezi a trapezi per la vida, que mai no és plana. La contorsió de les paraules dins l'acrobàcia dels sentits. O també en un poema que vaig escriure, t'agrada fer snorkeling, el cap dins l'aigua, de dins la mirada no té edat. Amb els braços encalces frèvols països i els rescates dels turbulents afraus. Vols ser com el corb marí, que s'envola, es capbussa i retorna a la superfície. Així mateix la poesia, obrir-se endins i cap enfora l'encems, el silenci de l'avís, la mirada que veu l'imperceptible en la foscor, que de dins albira la blava memòria. Escriure, inscriure, dir-se, desdir-se, passaport de paradís invisible, fluvial autovia de coneixença que abocarà sobre el paper blanc ràbia o tendresa, riba o oceà. T'agrada fer snorkeling, el cap dins l'aigua, de dins la mirada no té edat. Del llibre antic ja, Tentacles de cel, diu Fernando Pessoa: m'agradaria atènyer l'harmonia entre allò que la raó nega i allò que la sensibilitat desconeix. Cerques la drecera que surt d'enlloc i arriba al somni. Assaboreixes fragments de vida amb latituds de por. Invoques el desfici de l'escuma i l'assossec de la sorra. Aculls secrets d'argent i esbombes tresors d'argila. Fuges per rius de tinta i t'amagues en l'invisible. Vius fràgils naufragis i arreles dins fulgent pedra. Enfiles estimballs de llot i davalles dolçor de molsa. Trànsfuga, et dius l'instant i fas l'ullet a l'etern. Cerques la drecera que surt d'enlloc i arriba al somni.